Bé, reprenem la xerrada. Tenim, com havíem anunciat, a Josep Gavaldà, que és físic de formació, membre actiu de diverses associacions ecologistes de fa més de 20 anys, és conegut de molts de nosaltres, membre actiu de Per l'Horta, i que a la seva vegada Per l'Horta pertany a la Comissió Ciutat-Port. Ell és autor d'un estudi sobre els costos externs de l'ampliació del Port de València, on es reflexa el perjudici econòmic per a la societat. Un gran coneixedor sobre els efectes de l'Horta i el medi ambient i en l'ampliació del port, i autor també d'un llibre molt interessant sobre la posició verda, en concret el títol del llibre és... tu el tens ahí? Pensar en verd. Vale. El títol del llibre d'ell és Pensar en verd, cap a la resiliència territorial en temps d'emergència climàtica. O sigui, molt apropiat en el que venim parlant. Josep, benvingut. Gràcies per vindre. Havíem contactat amb la Comissió Ciutat-Port per distintes raons. Una de les portaveus que venia estava malalt. I tu no ves com a portaveu, perquè estàs també en altres coses, però bueno, la teua entitat treballa molt. Sí, sí, vos puc parlar de, jo què sé, de lo que pugueu preguntar-me si no ho sé. Bueno, pues sobretot perquè estem en un moment que ahir mateix el govern va donar llum verda a una part de les qüestions, perquè encara queda ahí. Hem vist un document molt interessant que penjarem també, que són les 5 informes negatius a l'ampliació del port. És a dir, jo ahir mateix en un xat algú dia, menuda broma, què voleu, el port en escaletes com abans? Dic, no, broma, no, poca broma, que això mos juguem molt. Conta-mos la situació respecte a com veus el tema. Bueno, la situació és que sorpresivament, o sea, la diferència, la notícia és la sorpresa de per què el PSOE se posiciona de forma fervorosa a favor de l'ampliació, perquè fins ara no sabem si perquè el govern anterior, diguem, la part que no era PSOE, és a dir, Podem, estava més ferma. Això no ho podem saber perquè les deliberacions de les Consells de Ministres són secretes, però bueno, en qualsevol cas, si haguem volgut, haguem pogut, perquè teníem majoria dins del Consell de Ministres, no? Després, diguem que lo sorpresiu, lo nou, és aquesta fervorositat, perquè no és limitar-se només a donar el sí, és que ve a brindar amb xampany amb Vox i el PP de l'Ajuntament de València, no? És una cosa realment que és una foto que jo crec que li pesarà a l'Òscar Puente, que per altres coses el coneixem com a un alcalde relativament interessant en Valladolid, perquè va impulsar polítiques de mobilitat sostenible, però des d'aquest punt de vista jo crec que este home simplement obeix ordres i no ha llegit amb tranquil·litat tot el que suposa el tema de l'ampliació. I no se ho ha llegit perquè una persona mínimament informada, de forma imparcial, no amb els estudis de part que encarrega el port a un departament de la Politècnica, bueno, pues és molt raonable tindre com a mínim dubtes. O sea, si diu, no, és que jo no... Bueno, però almenys dubtes, principi de precaució. I per què? Pues perquè és evident que qualsevol persona no fa falta fer cal estudi, no? És a dir, el mateix port declara que vol passar de manipular 5 milions de contenidors, bueno, tècnicament són teus, que no és un... És el contenidor xicote, diguem, no? Vale, entonces, passar de manipular 5, un 5 que manipula a l'any, a manipular-ne 12,5, val? Nosaltres hem fet uns càlculs que diem, no, 12,5 no arribarem, però suposem que arribem a 10, val? O sigui, 10 és el doble, o sigui, vull dir que és una barbaritat. I el que la gent no entén és que si ara al port aflueixen 5.000 camions diaris que tenen un efecte sobre les infraestructures, sobre la qualitat de l'aire en aquesta ciutat, sobre la congestió en les carreteres, doncs pues afluiran el doble, perquè si augmentes el doble, afluiran el doble. I a banda... vindran el doble de vaixells. Els vaixells sabeu que cremen lo pitjor dels carburants, que és el fuel oil. És una cosa molt, molt, molt pesada i que té unes emissions molt, molt bèsties, i que això, doncs, que en els vents dominants de llevant, acaba menjant seu més dispersat, però la ciutadania valenciana. Val? Quan més prou del port, pitjor. Però... Quan més prou del port, pitjor, però bueno, depèn com vinga l'aire, pot anar a un lloc o a un altre de la ciutat o el que siga, no? I tot això se podria justificar, pues, per un tema del, pues, crear llocs de treball, però és que damunt
Ni han informes de la pròpia, diguem, de la terminal pública, i si es era se feia públic l'altre dia, que damunt se perdrien 500 llocs de treball, no? Que s'automatitza tot i... Aleshores, de què estem parlant? Ja. El que estem parlant és d'una operació que, des del nostre punt de vista, és il·legal, perquè, bueno, perquè se basa en una declaració d'impacte ambiental, que és una altra cosa que passa en este país, no? Que les declaracions d'impacte ambiental és un tediós tràmit que hi ha que passar. No, no, perdona, la declaració d'impacte ambiental, precisament, la seua filosofia és saber si aquesta obra va resultar en més costos per a la societat que beneficis, bàsicament. I aquests costos a la societat se tradueixen en problemes respiratoris, minva de qualitat de l'aire, pèrdua de platges, en fi, i tot això... per això s'avaluen, se fan les declaracions d'impacte ambiental. Doncs bé, no sols és que ja, si se farà el mateix projecte ja tindríem dubtes, perquè fa tant de temps que estaria caducada i caldria tornar a fer-ne de nova, simplement perquè la legislació ha canviat i és molt més dura. Si no recordo mal, la declaració d'impacte ambiental crec que se basa en una legislació dels anys 80, o sigui, ara ha canviat la legislació i, per tant, la nova declaració seria molt més dura. Però és que, a més, és que ells presenten un projecte diferent del que van presentar. Aleshores, bueno, pues sobre la marxa, els vam dir en el seu moment que un espigó de 500 metres extra que feien per la nova canvi d'ubicació, això sí o sí havia de passar per impacte ambiental, i com era molt evident, pues van dir, ah, pues no passa nada, lo quitamos, l'espigó, bueno, però anem a veure. O sea, però... Fa falta o no fa falta? Sí, però claro, és una cosa, és realment, sincerament, quan te dones compte i veus, quan més coneixes, més t'acollona a veure com se prenen les decisions en este país. I aleshores, al final, després de pegar-li moltes voltes, bueno, pues durant els... Jo crec que portem des del 2019 que va saltar la llebre fins ara hem aconseguit estar 5 anys parant això o 4 anys, doncs al final el que te queda cada vegada més clar és que això és una transferència de diners públics a butxaques privades, en aquest cas d'una companyia que li diuen MSC, on nosaltres li pagarem la seva fàbrica i bueno, ells posaran les màquines i nosaltres posarem el terreno. ¿Vale? Pero el terreno... Y les tirites son, claro, las cures para el, claro, mal que fan. El terreno, o sea, ficarle el terreno significa que se van a movilizar 700 milions d'euros de diners públics. O sea, fixeu-vos lo que estic dient, saps? Entonces, claro, la nostra posició és molt senzilla, o almenys la meua, sobretot una posició molt conciliadora en el PSOE, és no, els constructors seguiran pillant diners públics, no patiu. Però, ostres, no gastem-los en fer aquestes animalades. Gastem-los en fer altres coses. Quines coses? Pues coses que realment se necessiten i entronque, diguem, en l'altre camp d'interès que tinc, que és l'adaptació de les ciutats al canvi climàtic. Perquè el canvi climàtic mos l'anem a menjar ja, ¿vale? Estem menjant molts. O sigui, la gent no és conscient encara. Jo veig les gràfiques, perquè, bueno, perquè això, no, com has dit, és ofici de formació, i veig les gràfiques de cobertura de gel en l'Antàrtida, de temperatura. Estem, bueno, no sé si qui mos entenga sàpiga un poc de matemàtica i estadística, ho veurà en seguida, el que se diu la desviació típica. O sigui, quan una mesura està a dos desviacions típiques de la mitjana, se considera que és algo ja un event realment estrany. Bueno, estem en 5 desviacions típiques ja. És a dir, que quan estem en 5 desviacions típiques, això vol dir que les coses se'n van de mare a una velocitat impredecible. I a més, que se multipliquen geomètrica, no? No és una... Exacte. És una cosa que no sabem, o sigui, la preocupació principal és la incertesa, que sabem això per on va a pegar. Entonces, davant d'això, està clar que hi ha que deixar de metre carboni, però sobretot hi ha que preparar les ciutats i els pobles per a lo que vindrà. Això vol dir reverdir, això vol dir invertir en transport públic, això vol dir invertir en sistemes refugis climàtics, en el sentit de dir llocs on la població puga estar quan a fora estiguem a 45 graus, allí només estiguem, cometes, a 40, de forma natural, clar, perquè sí, no podem pensar en refrigerar. Vull dir, tot això, hi ha que invertir. I entonces, aquests 600 milions d'euros, no diguem que no vagin a les empreses de construcció, sí, però també fa falta, els trens també els fan les empreses de construcció, no sé si m'explique. Clar, jo crec que un dels problemes també té que veure en això, perquè clar, això s'és conscient, però la nota de premsa del MITECO, del Ministeri que per l'aprovació, donava els pèls de punta, perquè clar, parlava, pareixia una pel·lícula de Walt Disney contant lo bé que anem a ser el millor port, més sostenible, més tal, però estàs tot sense fer. És a dir, no n'hi ha accés nord al port, no n'hi ha la connexió en mercaderies, no hi ha tal, i a més tampoc existís
un quadre de comandament de dades obertes, per exemple, si la dia que se va fer en, fa més de 15 anys, què ha passat? Dir, on està el sistema de lo que està passant en les platges del sud, lo que afecta el bufera, la contaminació? Bueno, no està en cap lloc, això. Dos coses. La primera, que el dic nord està afectant les platges del sud és una evidència empírica perquè ja està passant, és a dir, els temporals seran més forts per canvi climàtic, i un dic, o sigui, el port, l'ampliació dels 90 ja és... un efecte brutal, però és que si damunt li fiques un dic de 4 quilòmetres en perpendicular a la costa, que és el dic nord, pues encara és més gran, i això ja ho estem veient, ¿vale? Ja sabem lo que és, diguem, podem mesurar quin és l'impacte dels costos externs. Pues acabem de gastar, crec que són 30 milions d'euros en una regeneració, bueno, carregamos després un banc d'arena que n'hi ha en Sueca, sí, davant de Cullera, tal. Fins a la propera tormenta. Fins a la propera tormenta, ¿vale? O sigui, ja sabem que cada any podia costar, mos podia costar les butxaques de contribuents 30 milions d'euros només regenerar les platges. Però és que, a més, clar, nosaltres vam ficar damunt de la, bueno, una metodologia que té la Unió Europea i tal, els costos externs del transport, no? Entonces, això ningú ho compta, però els 1.000 milions d'euros que ells mateixos, el port, diu que guanyarà amb aquesta operació, en els 35 anys de vida del projecte, que seran 1.000 milions d'euros de guanys, nosaltres hem tret que els perjudicis, els costos externs, el que la societat pagarà de forma difusa en sistemes de salut, en fragmentació d'ecosistemes, en més en carbonització, etc., seran de 6.000 milions. Entonces, si per a guanyar 1.000, entre tots, la societat ha de posar 6.000, estem parlant dels 35 anys de vida del projecte. Pues clar, és a dir, on està el negoci, sincerament? Entonces, aleshores, la nostra postura és molt senzilla, és a dir, invertim, sí, en empreses, sí, però en coses que generen treball a llarg termini, treball de qualitat, que es vagin en la direcció de l'adaptació al canvi climàtic i que tinguin retorns positius, no negatius, com és el port. Entonces, claro, és una cosa tan destarifada, és més, no sabem cap a on anirà el comerç mundial. Imagina que n'hi ha un col·lapse mundial i... Ara mateix se tanca el canal de Suez, com està el tema? No sabem cap a... Aleshores, al final, MSC inclús podia veure estratègicament com a empresa no convenient invertir 1.000 milions d'euros que té que invertir en una cosa que a lo millor en lo que té ja s'apanya i no ho veu clar. Bueno, en aquest cas, què farem? Haurem invertit 700 milions d'euros fent una esplanada brutal per a fer palles allí o no sé què anem a fer, o sigui, o concerts o no sé què. És a dir, per favor, un poquet de sensatesa, no? I després la gent que diu que crearà llocs de treball, la construcció, home, clar, però si tu invertisses 1.000 milions d'euros en qualsevol altra cosa, crearàs més llocs de treball. En habitatge públic, clar, per exemple, en habitatge públic, en rehabilitació, per exemple, una cosa que s'està ignorant de forma sistemàtica, se fan petites intervencions, un poquet, des del meu punt de vista, risibles, però algo se fa, però, claro, caldria un pla estatal d'adaptació de les vivendes als rigors climàtics, clar, tant de fred com de calor. Clar. Per què? Pues perquè estalvies en aire condicionat i en calefacció. És a dir, això vol dir que gastes menys combustibles fòssils per una banda, menys intens en energia i la gent viu millor i gastant-se menys diners. Doncs aquestes polítiques haurien de ser, diguem, les prioritàries en aquests moments. Tu, 600 milions d'euros estatals, es pots invertir en rehabilitar vivendes? Clar que sí, clar que sí. Generen més llocs de treball? Molts més per unitat de capital invertit. Hòstia, doncs de què estem parlant? I també seria el mateix ministeri, o sigui, podria ser Fomento perfectament el que diguera, no, anem a fer un pla d'adaptació de les vivendes al canvi climàtic o del parc de vivendes, etc. Tot això és o inclús acabar el metro, que tenim una estació en el centre de la ciutat i tenim un problema de mobilitat bestial i falta la tunelaora, o sigui, i està l'estació feta, per exemple. Per exemple, o sigui, és a dir, el transport públic, ho he dit, no? El transport públic o, per exemple, un ferrocarril que estem demanant, jo me'n recordo ja quan estava en València amb ells i que van demanar de Gandia a Dénia, que és una cosa com més o menys natural, estendre fins de València a Dénia el ferrocarril, pues bueno, ahí està mort de la risa 30 anys i aquest projecte, res. El de Xàtiva al Coll, que van a 20 km per hora en el recorregut i en uns trens saturadíssims, en les rodalies de València, tots els dies, dia sí, dia no, i és un tema, en aquest cas, de falta de material i de maquinistes. És a dir, sí, invertim diners, clar que sí, i generem treball, però, clar, ostres, en coses clar que siguin beneficioses per a la societat realment. Molt bé. Acabem perquè se mos acaba el temps i tu també tens un compromís que creuar València.
Comenta què podria fer la gent. Jo puc dir alguna de les webs que per més informació, per exemple, noampliacióport.org, que és un dels llocs que s'arreplega tota la informació. Teniu ahí també l'Instagram, el Facebook de la Comissió Ciutat Port, poseu Comissió Ciutat Port. També teniu un Telegram, que un canal, que és Més Port, Més València. I també teniu el Twitter de No Ampliació Port, no? Correcte. Què més podria fer? N'hi ha algun correu, per exemple, comissiovalenciaport@gmail.com, sí, podria ser? O sigui, la gent que vulgui participar, la que vulgui estar informada, com tu bé dius, seguim-nos en les xarxes o apuntant-se al canal de Telegram, regularment s'envia informació, i la gent que vulgui, a més, passar la part activa, pot escriure un correu a la comissió i dir, mira, normalment nosaltres tenim una... O sigui, som una unió temporal d'associacions, no? Diguem que és una, per això es diu comissió, no és una cosa d'entitat jurídica pròpia, sinó que és una plataforma creada precisament per això, no? De veïns i veïnes i d'entitats ecologistes i defensa del territori, bàsicament, no? I també de sindicats, com per exemple la CGT, que està hi ficada. Bueno, pues, si algú vol, si no és a través de les seves pròpies organitzacions, directament pues, que escriu el correu i li diran què ha de fer. I finalment, també és important finançar-se. Per què és important finançar-se? Perquè la gent, ostres, esteu demanant diners. Clar, estem demanant diners perquè el teixit associatiu en País Valencià no és tan fort com hauria de ser. I aleshores, en comptes d'agarrar i dir anar al Suprem, no sé si la gent ho sap, però anar al Suprem en un recurs està de l'ordre de les 20-30.000 euros, ¿vale? Vostè té justícia, però si se la pot pagar, bueno, pues, i les despeses han deixat d'algun lloc. Clar. Si les associacions foren fortíssimes, pues diran, no patiu que això ho pague jo, però no estem ahí. Entonces, clar, hem de fer crowdfundings, hem de fer coses, i per tant n'hi ha la web que tu has dit, que és noampliacióport.org /dona, de donar, o si no, que entren en la web, o que fiquen en Google noampliacióport i li serà la web, pues allà en la part de donar, i si el compte corrent, que facin una transferència o el que siga, i ja està. Però, vamos, no, des de luego lo més important és participar activament en lo que se puga. Si alguna persona que mos està escoltant és experta en legislació, en, jo què sé, en lo que siga, en medi ambient, pues això serà benvingut, perquè efectivament així ningú treballa cobrant i, bueno, les coses costen diners. Bueno, si ja tenim que fer recursos més totxos, entonces ja sí que ha que pagar els abogats, clar, perquè no anem a pagar, però en principi les notes de premsa, el tal, les coses que s'estan fent i la web, tot se fa pues, bueno, com sempre, per activisme i per ciutadania. Sembla que el cap de setmana almenys el diari Punters i alguns altres mitjans van a fer monogràfics sobre posicionament sobre l'ampliació del port, però jo l'últim que te voldria preguntar és, n'hi ha algun element per a l'esperança? O sigui, perquè sí que hem vist que, bueno, és una polèmica, que n'hi ha unes decisions preses però que no s'han explicat, però que n'hi ha també uns tribunals, n'hi ha 6 informes que estan dient que no se pot fer l'ampliació tal com està plantejada. Què esperança pots donar? Un pues raig? A veure, o sea, és important dir, perquè la gent diu, ostres, ja està tot perdut. No, perdoneu, no n'hi ha res perdut. O sigui, vull dir, el botànic estava perdut i no s'ha fet, el cabanyal estava tot perdut i no s'ha fet. La ZAL, per desgràcia, se va fer, però no se va rematar, i ahí està, i és un dels perills en els que pot entrar això, que és a dir, que ens enquistem en vies judicials i no iscan d'ahí. Aleshores, el més important és que no se faça. Per tant, esperança tota. És un pas, és un revés per, diguem, per les nostres, bueno, per lo que volem, no? Pues sí, cert, però això no vol dir que estiga tot fet, ni molt menys. Això simplement el que diu que és que el govern deixa, li dona ok a l'entitat portuària per a que puga fer aquestes inversions, perquè si les inversions són més d'una certa quantitat, no recordo si són 15 o 30 milions d'euros, ha de ser el Consell de Ministres el que autoritzi a qualsevol entitat pública a gastar-se aquesta pasta. Entonces, això és el que ha passat, però a partir d'ahí, pues ja veurem. De moment, tenen una cosa en l'Audiència Nacional interposada per nosaltres, perquè l'anterior govern va dir que l'òrgan que feia l'informe ambiental i l'òrgan que decidia sobre aquest informe ambiental era el mateix. Això ho hem recorregut i l'Audiència Nacional ha dit sí, en efecte, admès a tràmit, perquè això no està gens clar. És a més, contra la legislació europea. Per tant, de moment, això haurem de veure com se resol.
Després, una vegada això resolt, tindrà que ser el Ministeri de Medi Ambient el que diga si sí o si no és vàlida la dia de vigent, etc. O sigui, encara n'hi ha molts passos per els que passar, i durant aquests passos nosaltres també esperem, perquè n'hi ha una legislació, una directiva europea ara, que no me l'acaben de dir fa ahir, que no l'ha estudiat encara, però l'hem d'estudiar en més tranquil·litat, que diu que n'hi ha una priorització de que el tràfic de transbordament, el que vol fer MSC, en Europa no se puga fer. Que busquen un altre puesto, però en Europa això no està clar, i s'ha mogut i tal. He de veure més detall, a veure exactament en què consisteix, però bueno, vull dir que no hi ha... El que està clar és que si no hi ha lluita, no canvia res. Aleshores, bueno, pues, instar a la gent, i sobretot, ara que hi ha sopars de Nadal, que la gent estigui informada, i entonces, pues, quan tinguin que suportar el típic cunyau i tal, pues que la gent no se calle, o sea, que la gent diga no, és, vull dir, ni genera treball, és una transferència de diners públics a butxaques privades, en este cas MSC, mos destrossa les platges i mos empitjora tant les carreteres com la qualitat de l'aire, no sé, vull dir, que som gilipolles. O sea, no, i a més, sense transparència de ningú tipus, perquè la de la DIE, escolta, anem a prendre una decisió, si és pel ben comú, sempre n'hi ha elements positius i elements negatius, però posem-los damunt de la taula, però no estan els elements. I veus que un físic com tu t'has expertitzat ja inclús en temes de dret. Temes de dret, ojalà, perquè el dret és molt, molt complex i és important controlar-lo, però és veritat que la gent ha d'entendre, i després, si mires el context internacional, això podria tindre sentit en els 80, a lo millor, perquè estàvem ahí en aquesta locura, però ja saben lo que sabem, ja veien lo que estem veient, no té... O sea, és que és una carrera cap a l'abisme. O sea, i al final, si la desgràcia de tot això és que al final el tema està en fer l'obra. És com les radials de Madrid. O sea, nosaltres hem pillat la pasta, les constructores... O sea, això no dones diners que havien previst, això no sé què, bueno, la... Així que se'n vas a casa, però los españolitos, patapum, a pagar els 30.000 milions de rescat de les radials de Madrid. Igual el Castor. Mateix, mira, no feu això, no està clar, els informes no diuen que no. Van, el fan, després passa el que passa i... Claro. Españolitos a pagar. Pues clar, són coses que bueno, o sea, té una pinta molt similar a totes aquestes actuacions. Se pot demanar qui signa els informes a favor? Perquè, clar, això, la impunitat és sempre el que tu dius. Se fa una cagada d'estes bestial, és a dir, s'empresona o se pot empresonar a persones que han tirat aigua en remolatxa protestant pel canvi climàtic, i, en canvi, qui fa esto, pues... No se sap mai qui fa aquests informes que cobren i perquè teòricament són experts, i quan s'enganyen, què passa? Bueno, pues ahí está la història, que dir que com estan muntades les lleis, efectivament, no hi ha responsables. O sea, dir, així una persona pot prendre una decisió que compromet el futur d'aquesta ciutat, que resulta en una cagada, i després no passa res. O sea, vull dir, les persones a les que se'ls va advertir per activa i per passiva, perquè tant això ecologista grup com nosaltres que acabem de néixer vam advertir que lo de la punta era il·legal i van tirar endavant, havent-los advertit en una al·legació, pues aquestes persones, com tu dius, haurien d'estar en la presó, perquè, o per lo menos respondre en el seu patrimoni dels danys causats. Però no, o sea, dirà, si la gent pren decisions, bueno, no passa res. Entonces, clar, és molt fàcil actuar així. Quan tu tens evidències, tens informes i tens al·legacions ciutadanes, una altra cosa és que no hi hagueren. Aleshores, bueno, mira, no ho sabíem, no tenim informació, però no, te ho hem donat ahir. Tens els informes, tens les al·legacions nostres, tens les evidències per a tindre precaució i tu no la tens, pues aleshores, claro, jo considero que és, efectivament, no sols mal govern, sinó que haurien de derivar-se responsabilitats penals. Per desgràcia no és així, ho podeu veure. Diu, ha de ser una cosa molt, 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 molt bèstia ja, o sigui, vull dir, o que costa vides humanes, entonces sí que ja les coses comencen a ficar-se, però en principi la contaminació costa vides humanes, el que passa és que com són difuses, ningú les conta, no? És una, diguem, és una violència contra nosaltres, però d'una forma és tan difusa, però és més constant en el temps. Tenia una línia patrimonial també, la pròpia de Besa Albufera i de més. Això és un patrimoni que està sent atacat i les lleis de patrimoni estableixen moltes responsabilitats, inclús penals, no? Bueno, a veure, el parc natural està protegit. L'anterior consellera, recorde la senyora Mollà, va estar en contra, en el nostre punt de vista, molt encertadament,
és la seva missió, defensar els espais naturals, no contemporitzar amb interessos espuris, i per tant això va ser també un altre fre al projecte. Ara, i què dirà, no? O sigui, efectivament, en principi el que s'hauria de fer és que qui estiga de president, en este cas el Clara de Torn o qui fora, lluitar a mort per els valors, per preservar els valors naturals. Però de vegades és veritat que se fiquen els llops a guardar les ovelles. Però bueno, això no sabem què passarà. Pues Josep, esperem mantindre línia calenta, perquè això va pa llarg, pareixer, i esperem que bueno, puga la sensatesa o almenys l'avaluació de costos reals que aparega, no? Perquè no està. No està. A més, és una cosa sorprenent que en l'informe d'impacte ambiental ells avaluen el que és l'obra en si, però a mi m'explota el cap, no? És a dir, si tu fas una avaluació ambiental on només avalues l'obra en si, però no avalues... O sigui, tants metres cúbics d'arena va camunt, va cavall, vale, però quan això estigui en marxa, induirà una mobilitat que hauràs d'avaluar, perquè això tindrà un impacte sobre les xarxes viàries de la comarca, de l'àrea metropolitana, i això implicarà noves inversions o implicarà problemes de qualitat de l'aire. Això no està avaluat, o sigui, no existe. O sigui, el port en l'avaluació d'impacte si és... Sí, està en Mart, no? O sigui, és que és una cosa que realment és sorprenent, sincerament. Entonces, per això, com a mínim, l'alcalde va arribar, per pressió ciutadana, va arribar a demanar i a votar en contra, perquè deia, no, com a mínim, i a més és que és prudent, perquè és que, vull dir, és el que toca, com a mínim una nova avaluació d'impacte ambiental. I el port sempre s'ha negat, suposo que perquè és molt, molt, molt difícil, i a més... Sap que no la va aprovar. No ho sabem. O sigui, i tu ja saps que les avaluacions d'impacte ambiental se poden torturar fins que diguen el que tu vols, però sí, ho tindria molt més difícil i molt més complicat que en altres escenaris, això està clar. Pues moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies per tot el curro que esteu fent ahir, i que bueno, pues tots fem una crida a recolzar a la comissió, tant econòmicament com en faena, activisme i difusió, no?, i conscienciació. Correcte. Moltes gràcies. Vinga. Salut.